No et serà tan fàcil, Joan. No deixaré que siguis el candidat d'Esquerra a la Generalitat mentre jo em podreixo sota terra. Perquè tinc il·lusió, tinc un projecte i tinc un cotxe oficial per conservar. He de pensar en coses que em motivin. La cara d'en Puigcercós. La cara d'en Ridau. La cara d'en Carretero. La cara d'en Puigcercós. La cara d'en Ridau. La cara d'en Puigcercós. La cara d'en Ridau. La cara d'en Carretero. Espectacular, quina manicura, digna de tot un candidat a la presidència. Llàstima que encara no puguin mirar-la. Per favor. No tan de pressa. Però si et feia mort i enterrat? Doncs ja veus, he tornat i tinc un projecte per una esquerra amb vocació de govern i lliure d'excentricitats. Sense excentricitats? Ha! Hem de ser excèntrics. Ho manen els nostres estatuts. A més, com penses fer-ho? Si no tens el suport de les bases, ni tens pes en l'aparell del partit. Doncs molt fàcil. Seré l'únic candidat. Cunyada, prepara't per la meva arma secreta. Però què fots? Els 5 cops en els 5 punts vitals del teu cos, com a pel·lícula Kill Bill. Com a Kill Bill? Esclar, era fer 5 passes i m'explotarà el cor, no? El cos ben bé, no. 1, 2, 3, 4 i 5. Oh, no ha passat res. Carat, ets un pallús. No en tens ni idea. Hosti! Ada, vés a fer un míting a les bases. Si tens collons. No, carat! No m'ho pots fer, això, per favor! Et faré president del Parlament amb repòs a peus! Espectacular!